Sempre has tenit. El menjar no es llença. Això passa a casa teva. Això a casa dels teus pares. Bruixa. Ella i sa mare. Per això va fugir d'Andorra, perquè la mare la van penjar per bruixa. Menteixen com l'ànima de Judes. No, ja li deies al teu pare que era absurd que dos ateus com nosaltres bategéssim una criatura amb aquella cara de cínica que tenies quan vas néixer. Bé, encara li tens, eh? Però ho van fer per fer content. Soc natural d'Andorra, si això és ser forastera. Coneix a Joana Sobies? No conec a cap de les persones de les que em parla. Com pot dir això? En el poble tots saben d'aquests fets, tots la coneixen. La Cabrera us acusa de bruixa. Això també és mentida? En tenim testimoni. Mare de Déu. M'agradaria saber què li vau fer. Perquè digués-me amb maldat. Ja se sap que les bruixes mai cavalquen sols. Despulli-la. No! No és cap senyal de maligne, senyor, de veritat, que fa unes setmanes li vaig explicar un ungüent. Mentida! Aquí sí està la mar de bé, més informal, oi? Sí, a l'oficina no m'oferiu olives ni un vinet. Sí, molt millor, sobretot perquè no sabies si em tornaries a deixar plantada. Perdona? Sí, no te'n recordes que m'has canviat la reunió de dia i hora no sé quantes vegades? I he pensat, mira, així com a mínim estarem amb la Miren fent una copa, no? Dius unes coses, Cat. Te vaig canviar el dia de la reunió perquè tenia un motiu. Bé, comencem. Estàvem pendents de tancar les noves comandes. Sí, exacte. Com veus les condicions que et van plantejar? En general em semblen bé, correctes, però hi havia dos punts que voldria discutir. Són els punts que et vaig comentar en el correu. Quin correu? Et vaig enviar un parell de correus fa uns dies. No els has llegit? No, he estat de baixa. Crec que va ser dissabte que te'ls vaig enviar. Ah, no, i en dissabte encara menys. Els caps de setmana els dedico a la família, és sagrat. Ah. Abans sempre em contestaves al moment, fos el dia que fos i l'hora que fos. Què ha canviat? Que he estat morta, bàsicament. Hem quedat aquí per tancar un tracte o per prendre'm el pèl? De què va això? No estic al servei de ningú. Estàs ben sonada, em queixaré en Llorenç. Que ho sàpigues. Un moment, espera. A mi ningú em fa perdre el temps. Allà me la trobo. No. Us ho juro, la mateixa és aquesta. Sí, us ho juro sense cap. El mateix Born viu. Que sí, la veig allà i un preu de ganga 400 euros. Clara. El Born. I la veig allà i una preciositat. I mira, em va agradar moltíssim que me la vaig tornar a comprar. Què? La mateixa és aquesta, sí, per 400 euros. Del Born. No sabrà, de veritat, no sabrà. Llavors vostè sí que sap alguna cosa.